Amics, avui estem molt, molt il·lusionats i particularment estic molt content perquè tenim a uns grans màgics. Quan es parla o es pensa de les estrelles de la màgia, es pensa en aquestes persones. Ells, per mi i per molta gent, són els millors del món. Són americans i ja és la segona vegada que ens visiten. Deia que estava molt content perquè avui ells ens fan una primícia mundial. Ni abans ni ningú ha fet el joc que vostès veuran tot seguit, concretament el segon joc. Primer ens en faran un preciós, el segon. Aquest és fortíssim. I avui per primera vegada mundial, aquí a Catalunya, concretament a TV3. Senyores i senyors, és un gran honor per mi presentar als americans Pendragons. Thank you.